És dilluns i la Irma Pina ens acompanya sempre els dilluns. Bona tarda. Bona tarda. Se'n recorden que la setmana passada ens feies un avanç amb una mena de Casper, Les imatges que ens havia enviat un espectador, en Marc Pedrals, d'una espècie que es va trobar a la Costa Brava, no gaire lluny d'aquí, a Llafranc. Però que no és molt típic d'aquí, això. No, gens. Recordem les imatges per situar-nos una mica i per què li vam dir Casper. Perquè és un autèntic... Aquest exemplar... Sí, una cosa molt estranya, això, Que es veu que ja l'havíem vist fa uns anys, un de similar a Tamariu. Vull dir que no és nou a la Costa Brava, tot i que ve d'aigües tropicals. Això vol dir que està canviant la temperatura del nostre mar. Vam posar al Facebook, se'n recorden, que ens opinessin, que ens diguessin coses, moltes imatges, moltes dites sobre aquesta mena d'animaló, però... Molta broma, però ens ha costat situar-lo, i al final, tant la gent que se'l va trobar a Tamariu, com en Marc Pedrals, que també va consultar experts, ens ha dit que es tracta... Un gasteròpode. Sí, Pterotrachea coronata és el seu nom, i fa Pterotrachea coronata. Molt bé. uns 30 centímetres, i tot transparent. Se li veuen els ullets, aquella cosa, però tu m'has trobat un animal, ha trobat la Irma un animal, un peix, que té els ulls de la cosa més estranya del món, jo diria. És un que diuen dels més estranys del planeta. Es diu peix del cap transparent, i ara el veureu perquè el nom ja ens ho diu tot. Té el cap totalment transparent. I això negre d'aquí davant dius que no són els ulls, no? No, és el que serien les fosses nasals, per entendre, i les boles verdes aquestes d'aquí dalt són els ulls, que a més són cilindres, són tubulars, i pot mirar en vertical o en horitzontal. Carai. Són peixos que estan a molta profunditat, amb poca llum, i... Per tant, aquestes dues coses negres no són els ulls, No són els ulls, el té dintre del crani flotant, i són, doncs això, cilíndrics. En van trobar un ja fa a mitjans del segle XX, però el van trobar fora de l'aigua i aquest cap fora de l'aigua es dissol. I fa molts pocs anys que en van poder, amb un robot submarí, captar aquestes imatges i veure realment com és aquest peix. Si tenen ganes de veure aquest peix, ara el penjarem després en el Facebook perquè el puguin mirar amb més tranquil·litat i puguin saber-ne més. Que a més es diu Macropina, dic, igual, algun parent meu va ser qui el va descobrir. Passem a l'altre, que també hem buscat espècies estranyes i que costen molt de trobar, inclús pels submarinistes més experts. L'altre, cavallets de mar, pigmeus. Alguns fan 1 centímetre de tamany. Què és aquest, tu? A Badalona tu saps que tenim cavallets de mar, però aquests em sembla que no els tenim. Aquests, a part d'estar en miniatura, viuen en gorgònies i es mimetitzen totalment. Això és com si fos un camaleó en el mar, això, no? Aquesta mena de cavallet. Sí, també els van descobrir fa molt pocs anys, a través també d'una gorgònia, que van veure que hi havia una vintena de coses estranyes que es movien i van poder veure que eren aquests cavallets de mar molt buscats pels submarinistes. S'ha d'anar molt en compte perquè els flaixos o la llum d'un alot o d'un focus els perjudica perquè són delicadíssims. Però són realment molt petits i més que són idèntics del lloc on habiten. Però el que ens sorprendrà, jo crec, de tots avui, és aquesta mena de Godzilla dels crancs. Dels crancs, dels creadors de la vespa gegant japonesa. Ara tenim també el cranc, que el veurem que fa... El King Kong dels crancs, mira'l. Aquí no us espanteu, que és una maqueta que van voler gravar com una pel·lícula dels anys 50, d'aquelles de terror, però aquests crancs fan com 2 metres de llarg. Diuen que en el fons de l'oceà se'n poden trobar alguns que tenen el tamany d'un cotxe. Home, tu trobes això, Aina, molt bona. Jo, que s'aparti Michael Phelps, que passo, però... Perquè, a més, diuen que aquestes pinces són molt més perilloses que la mandíbula d'un cocodril. Tot i això diuen que no és gens perillós pels humans, però a veure qui... Tu trobes i jo molt feliç no em faria. I és el que... Perquè veieu també el tamany amb les persones, em va fer gràcia la fotografia d'un senyor que em va capturar un, i ja el veureu perquè podem veure primer el tamany del cranc, perquè realment són molt grans, i la cara del senyor, que jo crec que no els té tota. Circumstàncies, ja li faig a aquest senyor. És com un riure d'aquells nerviosos, no? Espero que no em faci res, aquesta bèstia, Doncs aquest és el cranc gegant japonès. I també molt difícil de veure perquè viu a grans profunditats. Per sort, per nosaltres, perquè aquest senyor no sé què feia amb aquest cranc aquí enfonsat. Aquest el va aquí capturar i va anar a un aquari. A veure, jo per acabar, abans d'acomiadar-nos, em dius que ens parlaràs d'una sípia tòxica ara? És una sípia que és l'única que diuen que camina. Sí. També la trobem en el Pacífic. I té moltes particularitats. Per exemple, té 3 cors, té la sang blava, va canviant de color constantment. Després té un verí que paralitza les víctimes i el que diuen és que aconsegueix amb tots els seus colors hipnotitzar a la seva presa, que es queda allà bocabadada, i llavors és quan la captura, i això també ho veurem ara. Doncs Irma, la Irma ens ha portat aquí, ens ha deixat amb la mantis o no sé, amb la perillosa de les sípies marines. Gràcies, Irma, per estar amb nosaltres. Fins la setmana que ve. I aquí tenen la sípia tòxica.